Ens sorprèn que el senyor Álvaro posa en dubte les paraules dels regidors i el que crec que vaig a dir és de domini públic i a banda no m'ho va rebatre, crec. Vostès diuen sempre que parlem de la situació heretada, però me vaig a permetre fer-ho perquè vostès en el govern central se farten de parlar de la situació heretada sense cap rubor. Aleshores jo vaig a parlar tranquil·lament de la situació heretada perquè és tan greu que s'ha de parlar de la situació heretada. Té nassos, per no dir una cosa més bèstia, que el que ha fet el forat parli de les solucions a uns problemes tan greus amb tanta alegria. I per què dic que són problemes grossos? Doncs perquè així agafam, arriba una empresa i en funció dels possibles ingressos, és a dir, de futuribles, l'Ajuntament rep 23 milions i no els guarda per lo que puga passar, no, se'ls gasta. Però és que a banda no poden dir és que jo no sabia res. No, és que l'interventor d'aquell moment els dia ni se us ocorrisca gastar aquests diners perquè són futuribles. Per a que ho entenga la gent del carrer vaig a utilitzar un refrany ja que estem en època de Nadal. I així gastaré menys de 3 minuts. N'hi ha un refrany molt popular que diu: no digues blat fins a que no el tingues en el sac i ben lligat. I és el que venia a dir el senyor interventor d'aleshores quan plantejaven lo dels 23 milions. El senyor interventor els dia: no te ho gastes perquè, com diria algun llaurador de la zona, no diga blat fins a que no el tinga en el sac i ben lligat. És molt fàcil parlar de solucions com si els problemes greus se solventaren així. Senyor Álvaro, el que no pot pretendre és que obviem que és una situació heretada, de la mateixa forma que el seu partit del govern central està contínuament parlant de si ha heretat o no ha heretat una situació. Aleshores, senyor Álvaro, no entenem la seva actitud i que parli amb tanta alegria d'alguns temes com els famosos 23 milions.